La quantitat de danys ocasionats per la neu, la pluja i el vent que han colpejat les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castellà durant les darreres jornades és molt elevada a les localitats de la zona. Tot i que els danys encara no estan totalment quantificats, el que sí és apreciable són les destrosses en infraestructures i camps de tota la muntanya d'Alacant. Un fet que inclús la Generalitat Valenciana ha contrastat, demanant al Govern central la declaració de zona catastròfica per a tot el País Valencià. Tot i que les comarques interiors no s'han emportat la pitjor part dels danys, són moltes les ajudes que seran necessàries per a retornar a la normalitat. Un fet que ha desembocat en la petició per escrit de fins a 20 alcaldes de l'Alcoià i el Comtat per a reunir-se a quatre bandes amb responsables de les administracions relacionades amb la gestió del temporal. Els primers edils han signat una carta amb la que pretenen assentar en una mateixa taula a Foment, Generalitat, Diputació i Confederació Hidrogràfica del Xúquer per a, d'una banda, obtenir ajudes i, d'altra, millorar la gestió en aquests casos. També parlarem dels problemes i el que els nostres pobles han patit, perquè ha passat de la pluja a la neu, de la neu a la pluja, de la pluja a l'aire, el qual això té unes conseqüències. Unes conseqüències a la comarca del Comtat i la comarca de l'Alcoià realment molt perjudicials, perquè parlen de xifres superiors a 500 litres per metre quadrat. No? Entonces, aquesta reunió va produir, sabem que el Consell de la Generalitat ha fet una ordre per a aquests municipis. Vam acollir-se a ajudes per a pal·liar els danys que s'han produït. Va considerar-se la Comunitat Valenciana en la seva totalitat com a el que antigament es coneixia com a zona catastròfica. Sí que lo que estem parlant ahir és que aquesta ordre parla d'infraestructures públiques. En ningú moment s'està parlant ara, a partir d'ara, en el tema de zona catastròfica, sí que a nivell particular, a nivell personal, sí que també se podrà acollir a reunions, però la reunió d'ahir parlem d'infraestructures a nivell municipal o infraestructures supramunicipals, com poden ser conduccions de barrancs, rius, temes de forestals. Abans de cursar la petició, la vintena d'alcaldes de l'Alcoià i el Comtat s'ha reunit amb el subdirector general d'Emergències de la Generalitat i el director territorial de Presidència a Cocentaina. L'objectiu de la trobada per part dels representants del Consell no ha sigut altre que traslladar als primers edils de les poblacions afectades les instruccions a seguir per a obtenir ajudes que palien els danys del temporal. Les vies de comunicació i els cultius són ara la prioritat a les comarques de la muntanya alacantina. La presidència de la Diputació, el Ministeri de Medi Ambient, perquè així podríem afrontar d'una manera més tranquil·la i més assegat, i com no, la Confederació Geogràfica del Xúquer, perquè està en els barrancs i en els rius, possiblement també siguin dels més importants. Entonces, aquestes quatre administracions deurien estar presents en una reunió i que d'ahir dissenyarem un pla en el que des de els pobles puguem tindre clar quines són les solucions, no solament de manera immediata, sinó de manera progressiva per a pal·liar tots els efectes que ha pogut fer la pluja, l'aire i la neu. La celeritat en l'arribada d'ajudes és una de les intencions dels alcaldes de la zona que traslladaran als representants administratius durant la previsible reunió.